sobirans i som un país en moviment. Som, de fet, on som, fruit de l'esforç col·lectiu del poble català. Com els que han oblidat les arrels que els aguanten, com els que s'han perdut en un mar d'aigües braves. 72 diputados independentistas que avalan que el próximo año no reclamaremos la independencia de Cataluña porque ya seremos una república. L'esperança reneix i s'enfila pels aires. Primera firma es la mía. Eduardo Reyes, cordobés. Nadie puede elegir dónde nacer, pero yo os digo que yo quise, junto con mi padre, elegir dónde quería vivir, dónde quería ser, dónde quería estar. Y quería estar aquí, en este pueblo de Cataluña, porque sou collonut. Les vamos a demostrar, arrancando las motos cuando hicimos estas banderas, de 72 diputados independentistas, les vamos a demostrar que no tenemos miedo y que vamos a conseguir lo que queremos. Un país libre, un país mejor para todos aquellos que quieran esta tierra de Cataluña como yo la quiero. ¡Muchas gracias! ¡Visca Catalunya! Quan engegueu les vostres motos, deixeu que els cavalls mostrin la seva força. Que el seu tro eixordidor sigui el clam d'aquell desig de llibertat de tot un poble que ja fa molt temps que va jurar a ultrança. Moteros, que sense vosaltres això no hagués estat el mateix. Gràcies a tots per la vostra implicació, se us ha d'agrair, de veritat, molt sincerament, per tots els cavalls de potència que li heu fotut, per tot el pneumàtic que heu arribat a cremar i tots els quilòmetres que heu anat fent de camí a la independència. Moltes gràcies. Sou un país que batega i que, estic segura, no pararem de fotre-li gas.